passa, Camp Nouers? Com esteu? Molt benvinguts al canal. Avui amb molta energia, avui un vídeo superxulo perquè avui ja devem ser campions de Lliga. Aquest vídeo l'estic pujant divendres, s'ha gravat dijous perquè avui me'n marxo de viatge. Ja li haurem fotut 4 o 5 gols a l'Espanyol, ja ens han deixat de robar i per fi tenim un altre títol a la butxaca. I es nota en el vídeo d'avui que hi ha més moviment, que hi ha més ganes de començar a l'estadi, moltes coses acabades que no hem pogut veure anteriors setmanes, la zona de tribuna, les construccions com han tret ja, totes les bastides i com veiem ja la part de la botiga ben llisa, preciosa, preciosa. També hem entrat a l'interior, bueno, l'interior del mirador, per fi també l'hem trobat obert, també han tornat a connectar les càmeres, veurem les parts de les càmeres interiors, com ja això fa goig, com ja pràcticament estan col·locats tots els seients. Espectacular. El vídeo d'avui espectacular, la veritat, molts apunts interessants, molts detalls que potser altres dies en deixàvem, i res, a gaudir-lo, a gaudir, igual que hem gaudit aquests partits d'aquest Barça que està espectacular, un equip que comença a créixer d'una manera que no vèiem des de fa molts i molts i molts anys. I això encara ens treu un somriure més gran a la cara perquè si hi ha de venir algo semblant a aquella època, estarem aquí per viure-ho i ho viurem aquí i serà lo más de lo más. Doncs res, macos, benvinguts, seieu-vos, relaxeu-vos, doneu-li al like ara que esteu així una mica actius, doneu-li a subscriviu-vos i aquestes coses que ens agraden als creadors de contingut. Comencem des del balcó en un vídeo molt i molt xulo. Vinga, va, som-hi! I aquí estem, començant amb la panoràmica. Des del balcó anirem repassant, ja veieu, la gentada que tenim per tot arreu, Sí que es noten els dies que es treballa de debò. Hi ha molt i molt moviment i també hi ha moltes coses que canvien. Per exemple, començarem per la part de l'esquerra. Primer anirem cap a la zona de l'esquerra, cap a la zona de tribuna, després anirem repassant totes les cosetes que tenim per aquí, però primer volem anar cap a aquesta zona de tribuna on tenim el diamant, on tenim aquest diamant que, bueno, a poc veiem com es va completant la zona superior. Estarà molt xulo de veure perquè serà dels primers que podrem veure totalment des d'aquesta zona superior i mireu el gruix que haurà de tenir, Al final, aquí queden per posar les armadures en els forats. De fet, aquí veieu com tenen una d'aquestes armadures preparades i ja veieu, aquests forats per aquesta zona, com ja tenen les armadures a l'interior dels forats. Un cop hagin completat tota aquesta part, perquè també, bueno, haurem de col·locar la ferralla que vagi cosint les armadures, perquè clar, al final penseu que tota aquesta zona està en pendent i també quan li tires el formigó s'ha quedat tot ben agafat, però ja veieu, Ja veieu a les parts laterals també quina multitud de panells tenim. I això vol dir que serà, bueno, que tindrà bastanta altura. Doncs aquí els tenim, van col·locant a poc els panells laterals, les armadures intermitges. I en aquest tipus d'edificis, per exemple, ens adonem la velocitat que porten. O sigui, en qüestió de pocs dies hem vist com realment han anat bastant ràpid col·locant tots aquests panells. I mireu aquí, aquests estan descansant. Alguns els deixem descansar. Els altres els tenim aquí dalt encaixant tot. Ja els encofradors han acabat de col·locar els cantons difícils i ja simplement tenim aquí, per exemple, com aquest operari que porta un dels panells probablement per col·locar a la zona lateral, on tenim tots aquests panells ja col·locats. Doncs van preparant per col·locar-los probablement a les zones laterals. I bé, hem repassat ja aquest edifici, la construcció que tenim just al córner de Gol Sud amb tribuna i que ha de quedar com després sortirem a donar la volteta, a veure si avui arribem a la zona i no ens trobem res tancat. Veiem allà la cantonada d'aquella zona superior ja enllestida, del sostre enllestit de la part de la botiga. A veure si no dic tenda, és que sempre m'equivoco de paraula, és una de les paraules que em costa bastant, però que ja està acabat de la botiga del Barça. Doncs anem a repassar ara
part de l'estructura, veiem com tenen tota aquesta zona molt... Bueno, amb les xarxes de protecció, d'acord? Estan realitzant-hi els tractaments ignífugs i a veure si es posen a instal·lar ja. Després, quan anem a donar la volta, veurem quantes escales d'emergència han anat instal·lant al voltant de l'estadi, si ja s'han començat a posar les piles amb aquest tema. Sí que veiem aquí que tenim totes aquestes col·locades, però la resta continuem veient que no tenim les escales col·locades i, de fet, tenim cementiris d'escales per tot arreu. Realment ocupa, no sé, el 30% de tota l'esplanada que tenim d'aquesta zona del pàrquing. De fet, mireu allà al fons, tot allò i tota aquesta part de darrere continuen sent escales que encara estan per posar. Anem a continuar repassant la zona inferior, la part on estem fent aquestes construccions. Mireu la de gent, per exemple, que tenim a l'entrada. Això és perquè ara mateix està entrant un tràiler. Bueno, tampoc és un tràiler, però sembla que estan encaixant un contenidor marítim. Estan entrant cap a l'interior amb un toro i a poc ja el tenen a dins. I mireu tota aquesta zona d'aquí. Tenim una bomba, acabant de rematar una d'aquests parets o un d'aquests pilars. És una paret o és... Aquí ho tenim. Sí, bueno, sí. És part del mur, probablement. Doncs tenim la bomba treballant. Ja veieu tota aquesta zona d'aquí, tota aquesta part de l'edifici que tenim just al cantó de travessera de les Corts. Com ha anat creixent, com tenim els pilars ja fent doncs, la següent etapa. Com els tenim encofrats. I mireu, mireu també quina quantitat de fusta, la dificultat que té encaixar tots aquests panells. I ara haurem de veure, abans de que formigonin també tota aquesta tirada, com han de col·locar la ferralla aquí dalt. Però ja veieu quanta feina encara queda d'encofradors. Probablement tinguin els millors encofradors en aquesta cantonadeta, perquè en les altres ja anem veient com, no sé, és més lineal, més fàcil, però aquí tenim moltes i moltes aplicacions que és d'anar adaptant els panells, d'anar tallant i també al final els suports de la part de sota. O sigui, aixecar totes aquestes bastides fins a aquesta alçada, que quedin exactament a l'alçada que necessites i que després col·loquis les fustes de manera que reforcis la col·locació dels panells, és una barbaritat, és una feina de bisturí i molt més material que tenen de moment acumulat en aquesta zona per continuar col·locant els panells on queda. I anirem veient a poc com va creixent. De fet, ja ho hem vist, com ha agafat ja una bona alçada i també ganes d'això, de que vagin acabant peça per peça, pas per pas, per veure com va creixent. Aquí també tenim un munt de material d'obra acumulat. La veritat és que miris per on miris, trobes coses noves i material que es va acumulant. Aquesta zona d'aquí no tenim gaire cosa a comentar. Anirem ràpid i després anirem al lateral del pàrquing. Veiem treballadors. Hosti, això? Què creieu que és? Creieu que és un panell de formigó que potser no ha acabat gaire bé? Això no és normal, no? Si ho podeu deixar a comentaris, els que podeu ser més entesos que jo, aquest panell de formigó preformat té bastant de mal aspecte, no? Estan repassant aquí a veure què li ha passat. De fet, hauria de semblar més això d'aquí. Veieu, aquest és més maco, amb els forats ja preparats, amb les parts interiors reomplertes de... Jo diria que està reomplert de material molt més lleuger, de cop per alleugerir, igual que utilitzen els blocs aquells de poliestirè expandit, que moltes vegades els veiem ara, sobretot per la zona de Gold Nord, que semblen cubs de gel molt grans. Doncs, òbviament, aquests panells de formigó preformat també els tenim plens d'un material que probablement sigui aïllant tèrmic i que, a part,
faci que sigui més lleugera l'estructura. Doncs aquí els tenim buscant petroli a l'interior d'aquest. Ja veiem com estan separant aquestes dues peces. Després vindrem a... Mira, ara tocava canvi. Vale. És com el futbol. I ara veiem el mazo. Hòstia, és que està emocionant això d'aquí, Bueno, tornem després a veure com va avançant, a veure com han deixat tota aquesta zona d'aquí, perquè al final tampoc canviarà gaire. I ara sí, ara anem a la zona on li han fotut unes mossegades xules. Anem a fer una repassada primer a tota la part del lateral. Veiem allà, per exemple, ara un treballador. Estan col·locant. No sé si és alguna espècie de manguera, perquè ve des de la zona superior. No veiem bé, o potser és un cable de corrent. No ho sabem, però sí que és veritat que han avançat moltíssim. Allà tenim el palador de parets i fins ara, durant el dia d'avui, tot aquest forat l'ha fet la pala excavadora. La pala excavadora ha estat foradant tot això aquest matí i ja veiem la dimensió de la mossegada. Cada cop som conscients de quines dimensions tenia aquest mur quan el anàvem fent. Recordeu-vos que això estava a nivell de terra. I ara sí, aquí des de la perspectiva no es pot veure, però després, quan sortim a donar la volta, ens fixarem bé en la perspectiva i en el que es veu a la part de la planta -2, que cada cop la veurem millor. I sobretot per aquesta cantoneta. Aquí sí que és veritat que aquí no ens podem pujar perquè està vallat per l'altra banda, però des d'aquí la cantonada sí que ho podrem veure. I veieu aquestes marques del terra. Això vol dir que ja fins i tot han estat com aplanant aquesta zona, com marcant-la molt bé per saber quina part de terra s'havia de treure i quina no. I això ens recorda fa molts mesos anteriors, quan a tota la zona del pàrquing encara no la teníem pràcticament començada, com quan arribaven a un límit, marcaven en línies blanques perquè la pala excavadora acabés de treure el material i després d'això ja començaven a llançar el formigó de neteja a la primera capa abans de començar la ferralla perquè aquesta estigui protegida i abans de començar a aixecar tota la monolítica estructura que tenim ara mateix aquí. És que és tirar uns anys enrere i, mare meva, quina salvatjada. De fet, mira, justament l'altre dia va sortir a la plataforma morada que avui o demà era l'aniversari dels 2 anys del primer cop que vaig obrir-me la compte i vaig fer el primer directe amb una webcam, bueno, amb una GoPro mal utilitzada, però els inicis es fan com es poden. Llavors ja ho veieu aquí, tot el foradot que tenim, d'acord? A la zona lateral. Ni Déu ni do el foradot que tenim. I ara anem a continuar repassant la part de l'estructura. La part de l'estructura, som-hi a la zona més alta, ja veiem l'encavallada. Aquesta encavallada també és nova, aquesta encavallada l'han col·locada fa 2 dies i també ja han col·locat les corresponents bigues diagonals. Les sujetaculos de la tercera graderia ja les tenim aquí col·locades i ja veiem que a la part interior també van fixant viga rere viga, com van muntant aquest gran trencaclosques que pràcticament abans veiem perfectament l'interior i ja veieu com només amb vigues, o sigui, sense haver col·locat el material al qual els que tinguin molts diners caminaran per aquesta zona, d'acord, de la segona anella VIP, no es pot veure pràcticament l'interior de l'estructura metàl·lica, perquè, clar, encara queda molt i molt de pes per col·locar dalt i això ha de quedar el més reforçat possible. Llavors veiem també això, les plataformes elevadores com es van fixant les cosetes. Aquí, per exemple, estan revisant probablement una d'aquestes bigues diagonals. Mireu-la de cargols que porta. És una salvatjada la de metall que anem col·locant a tota l'estructura. I a poc, no? Perquè aquests dies també han tingut problemes en aquesta zona d'aquí. Justament les grues és on arriben al seu màxim. Veus? Aquesta arriba al seu màxim, bueno, encara queda un pèl més, i l'altra també. Llavors, què passava? Que com ja en alguns moments
potser no podien aixecar-ho més perquè baixava, clar, aquest és el ganxo, però després d'aquí pengen avall. Si lligaven molt avall la viga, per molt que pugessin a dalt això, no podia passar per sobre l'encavallada, per exemple. I han tingut alguns problemes durant aquesta setmana d'alguna viga que pujaven i després se n'adonaven que l'havien de baixar perquè amb aquella grua no la podien entrar cap aquí i havien de canviar de grua. Però bueno, coses de l'obra, igual que la setmana anterior. Aquí vam veure que aquesta zona d'aquí calia passar-li la radial, cortar por lo sano i tornar-ho a soldar i tornar-ho a pujar. I aquí ho tenim. A poc a poc ens anem trobant amb problemes, però l'important és que ens aixequem i els anem superant. A l'estructura també tenim tots aquests panells de formigó. Veiem com han col·locat pràcticament fins la zona exterior, fins al segon mirador que tindrem d'aquests 3 miradors. Aquest serà el mirador central. Doncs ja veiem els primers panells de formigó preformat col·locats fins a aquest mirador. I també, fixeu-vos-hi, tenim aquesta grua al mig molestant, però mireu allà al fons també, o sigui, més tirant cap a la zona ja de la corba del córner de lateral amb gol nord, també veiem que ja tenim col·locat, ja han començat també a col·locar aquests panells que aniran just a sota de la tercera graderia. Serà la zona on podràs passejar i on podràs sortir a veure les vistes. Jo diria, clar, si estàs a la tercera graderia. La cosa de la tercera graderia és que tindràs 2 miradors. Tindràs el mirador de dalt i el mirador de baix. Així que, a veure, també a la tercera graderia veus menys el camp, però com a mínim podràs fer una bona foto amb les vistes i diria que de la tercera graderia a la segona o a la primera no estarà unit un cop es comenci a habilitar la tercera graderia. Si tu tens un seient a la tercera graderia, no podràs anar a les zones de la segona graderia i la primera. Bueno, la primera potser sí perquè és la zona de baix, però que la gent de la primera i la segona no podrà anar a la zona de la tercera. No, probablement no podreu anar a veure les vistes perquè si no tothom estaria pujant. D'acord, després d'haver repassat també tota aquesta zona, mireu la quantitat de treballadors que tenim, la quantitat també de plataformes elevadores. Clar, a la mínima que ara ja ens engolem una mica, agafem un pèl d'angle cap a l'estructura i ja no veiem res. Ja hi ha tant de material col·locat que ja no veiem res. De fet, ara aquí sí que veiem com continuen avançant amb la ferralla. Ja vam veure que van col·locar la gran part de la zona de tribuna i que la van formigonar. Veiem també que aquesta zona del córner, aquesta zona històricament més endarrerida, ara sí que s'estan posant un pèl les piles i estan col·locant la ferralla en aquesta zona d'aquí. Faltarà després que li llancin el formigó per sobre i au, i a continuar. I mireu aquella zona allà, Mireu si és endarrerida, que no tenen ni les bigues interiors encara. No han col·locat les bigues interiors que pràcticament ja tenen tota l'estructura les té posades. Doncs anem a fer també un bon zoom per aquesta zona d'aquí, i anem a repassar la part superior de la primera graderia, encara que com tampoc veiem gaire cosa degut a les xarxes de protecció. I fins al lateral sembla que encara no tenim formigonat fins totalment a la cantonada. Clar que tampoc ho tindrem formigonat perquè potser avancen la zona interior, que justament crec que és el que està passant per aquí. Veieu que hi ha zona interior que ja és grisa, grisa formigó, perdoneu, després es torna d'aquest gris ferralla més cap a la cantonada i els sortints tenim directament els panells de formigó preformat que no estan acabats. Per què probablement està així, això? I no està, per exemple, amb aquest acabat d'aquí, com veieu, perfectament acabat, perfectament llis a la part exterior, doncs perquè, clar, al final, en aquesta zona d'aquí, encara han de col·locar els seients, o sigui, han d'anar col·locant tota la part de formigó preformada també, on col·locar els seients VIP, on col·locar aquests d'aquí, per exemple, veieu que els tenim col·locats en aquesta zona. Mira, surten per sota d'aquestes bigues. Aquí tenim aquella allà que sembla que estigui passant l'estona. Doncs aquesta zona d'aquí, probablement, com encara no la tenen col·locada a la part de tribuna, doncs no han començat a formigonar també justament les juntes laterals
que estan esperant a tenir-ho tot. I llavors ja sí que es posaran mans a l'obra. Llavors, estructuralment crec que no em deixo res, encara a Gol Nord algun problema de mantenir amb les encavallades, perquè repassàvem també la setmana anterior que havíem col·locat aquell pilar i que estaven a l'espera de fotre's les piles a la zona del Gol Nord i començar a col·locar encavallades. Ja veiem que no. Que està igual que la setmana passada, exactament igual. En aquest d'aquí tampoc tenim posada la viga diagonal, així que si algú de vosaltres ho sap, sisplau, deixeu-me als comentaris què pot estar passant en aquella part de Gol Nord. Raro, que estrany que posin el pilar i no posin la encavallada per continuar amb l'estructura tal com ho van posar aquí. Segurament us recordareu que va ser perquè van tenir aquest problema de que no estava alineat, però si no, pilar que pugen, pilar que uneixen. Llavors, ara sí que ja hem repassat tota l'estructura. Si m'he deixat alguna cosa també m'ho podeu deixar. Ja us dic, us llegeixo tots els comentaris cada setmana, us ho agraeixo moltíssim perquè dona molta força. I ara anem a donar un cop d'ull a com estava això, no? Com estava la liada aquesta d'aquí. Què hem fet aquí? A veure... Veiem que, bueno, algo passava, volien separar això, fos com fos, i ja l'han separat. Si no entenc res del que està passant aquí tampoc, la veritat, no entenc per què han volgut obrir això, potser a algú li va caure les claus a l'interior d'un d'aquests forats i les volien treure, però bon forat que li han fet, Bon forat que li han fet, l'han dividit en dos, i ja ho tenim, dividit en dos. Així que res, ara ja sí que hem donat una repassadeta a tot, anem a veure si arribem avui a la botiga del Barça i podem gravar l'interior des d'allà. Som-hi! Bé, doncs aquí estem, corrent cap a la part de tribuna, a veure si avui arribem a la botiga a temps. Mira que només puc fer un vídeo per setmana i últimament entre pluges, que venen cantants i tanquen la botiga, estan passant moltes coses, però avui esperem que sí, avui podem entrar al mirador i podrem veure tot el que hem de veure des d'allà dins. La veritat és que ja tinc ganes, estic corrent, a veure si arribem a temps, però jo crec que avui sí. Som-hi! Clar, jo faig horari d'oficina també, entre setmana, no es pot sortir a gravar abans, i llavors aquest cap de setmana sí o sí soc fora, llavors he de córrer si volem veure-ho. I aquí arribem, avui sí que tenim pantalla, mireu quina preciositat, mireu com estan col·locats els seients, tornem a recuperar la càmera també de la grua, l'interior, mira com han posat aquests drapets aquí, per anar fent que el formigó no s'assequi, ens giren la càmera, no passa res, mireu ja quina preciositat, com queda tota aquesta zona, amb els seients col·locats, només falta el córner de lateral, aquí tots els seients també a la zona de la banqueta i les zones VIP de darrere, amb els plàstics posats encara perquè no es vagin malbé, també a la zona de tribuna, quin goig que fa de veure tota aquesta part del camp i també el diamant que estan construint, que falta perquè posin les armadures de pilar a pilar. Mireu també el diamant que ja tenim amb tota la part de les bastides enretirades. Mireu quina preciositat, es veuen els tres justament que estan fent per aquí, per la zona de tribuna. És una passada i aquest serà la botiga, ja veurem com van fent l'entrada a aquesta botiga, però serà molt i molt xulo. Ara ens tornen a posar el de l'interior, veiem aquesta passejant per aquí, mireu quina quantitat de seients col·locats ja, és el que dèiem, pràcticament estan tots col·locats. Si ens hi fixem, els dos VIP que estan a la punta de la segona graderia encara no estan col·locats, i sí que és veritat que a la zona de l'animació, la nova zona d'animació, encara queden per col·locar, i sembla que també hi han col·locat alguns per sobre de la zona de tribuna, no? La zona de personalitats, que també són un pèl diferents. Mira, ens tornen a posar la càmera de la grua, veiem com tenen posades aquestes mantetes perquè el formigó es mantingui humit i no s'esquerdi, perquè si s'asseca massa ràpid es pot esquerdar, i això, hi havia aquestes localitats a sobre de la zona de tribuna que eren també un pèl diferents, però bueno, mireu quin goig, pràcticament falta per col·locar molt pocs seients dels necessaris per quan s'obri l'estadi o els que han d'haver quan s'obri l'estadi.
Som-hi! Anem ara cap a l'interior a mirar aquesta zona de tribuna. Mirem l'edifici. Aquest diria que ha de formar part del Barça Cafè. D'acord? Aquesta part aquí a l'esquerra. I mireu com tenen bigues diagonals preparades també, enllestides per començar a pujar-les quan aquesta zona estigui també preparada per rebre-les. Perquè diria que no tenim cap pilar, no hem espavilat encara a col·locar cap pilar de tercera graderia, però mireu, això sí, en el mirador tenim els nostres col·legues, els topògrafs, revisant que està a l'alçada que tocava i que no hi haurà ningú amb cadira de rodes que es posi a donar la volta per la zona de la visera. Parlant de cadira de rodes, mireu l'accés aquest com l'estan també deixant. Tenen col·locat ja pràcticament tota la ferralla i està a res de que comencin a llançar-hi el formigó. I també mireu quin goig fa a nivell de la primera visera, el primer mirador, com ja tota aquesta zona està totalment acabada. I arribem després aquí, en aquesta zona d'aquí on ja ens anem tirant més cap al gol sud, que queda encara per treure tota la part dels panells d'encofrat de la zona lateral. La veritat és que estan avançant moltíssim per aquesta zona de tribuna. Ja veiem que cada cop està quedant això més enllestit i mireu també com hi ha les parets, per exemple, les separacions en alguns llocs de l'estructura, que òbviament no formaven part de parets generals, sinó que simplement han aixecat amb maons. Doncs aquí els tenim, no? Aquí els tenim i aquesta seria probablement sigui una de les entrades a la tenda, no sé si no a la botiga, no sé si no què serà aquesta zona d'aquí, però ja veiem que va agafant forma, tot va agafant forma, també les plataformes elevadores que ataquen l'estructura van agafant forma, i sense parlar d'aquest tros d'estructura, la veritat és que impressiona moltíssim, surt una mica del que estem acostumats a veure. Allà veiem el forat pel qual posaran les escales mecàniques i les rampes mecàniques per baixar a la botiga, o sigui, aquest segur que és l'accés a la botiga, i des de l'interior, des de baix, es veurà doncs, aquest sostre també tan alt, o sigui, la zona de sota és espectacularment alta, i un cop agafem aquest trosset que a part hi haurem les escales, serà... La veritat és que serà molt impressionant de veure, perquè serà un muntatge digne d'admirar. I aquí tenen també com estan acabant de fer la unió, el nus d'aquest pilar pràcticament enllestit. I ara sí, hem sortit de l'interior del mirador, i mireu, mireu, hem tirat enrere, ho penjarem això en ordre cronològic de gravació, i mireu, són les 6 en punt, tota la gent que està fent via per aquesta, una de les sortides del Camp Nou, ja porta estona, tota aquesta riuada de treballadors, com van sortint, ara que són les 6. Llavors, també volia venir aquí per veure des d'aquesta part el nou diamant, el diamant que ja van desencofrar fa una setmaneta, i mireu les dimensions que tindrà. Veieu, per exemple, per repassar a l'altre que estan construint ara, es nota el relleu, veieu que tira baix, que està una mica més avall, de pilar a pilar, que tenim aquestes unions i després a sobre li han posat la ferralla, i llavors el sostre és lleugerament més petit, però realment on tenim tots aquests columnots, aquestes bigues de formigó que es veuen col·locades realment és ferralla i un forat que han fet en el moment d'encofrar-lo intel·ligentment perquè quedi així. Ja veieu, aquesta és l'altra, ja veurem també com queda, probablement quedi igual, però és justament el que comentàvem des del balcó, aquests forats preparats on anaven col·locant ja les armadures abans de passar a formigonar-lo. Llavors veiem com encara continuen sortint treballadors, també justament aquí tenim enfront les dues encavallades que estan soles, estan soles, abandonades, no hi ha cap viga col·locada ni la viga central per unir-la amb el pilar del darrere. Això és el que comentàvem, que és la cantonada més endarrerida al que es refereix a l'estructura. Perquè a baix no, mireu l'accés, quins accessos que té, el principal accés pràcticament. Sembla pràcticament que sigui la més endarrerida perquè
al final també per estar movent coses aquí dalt has d'estar ocupant tota la zona frontal i com també estaven formigonant i encofrant tota aquesta part del diamant, potser també l'han deixat més endarrerida perquè com havien d'estar fent operacions justament al front, clar, no pots agafar càrregues i pujar-les per sobre dels caps de la gent que està treballant, dels treballadors, mentre estan realitzant operacions. Probablement per això han decidit donar-li canya a la zona frontal, a la part d'accessos, a la zona del voltant, i ara quan ja tinguin enllestida tota aquesta part inferior, sí que probablement comencin a donar-li canya a l'estructura, perquè veiem que encara està molt i molt pelada, en comparació amb la resta de l'estructura que tenim per l'estadi. Anem a acostar-nos-hi un pèl més ara, a la zona aquesta del diamant, a veure què veiem que està fent aquest camió amb grapa. A veure, acostem-nos-hi. Es comenta lo bé que funcionaven les càmeres de l'interior, com es nota que ja hem guanyat títols, hem guanyat partits importants, ja els diners van a capbassos, van a raudales per tot arreu, ja han connectat un altre cop les càmeres i tot. Estem forrats. Ja que estem aquí, fem una repassada ràpida també per aquesta zona, per la zona de l'accés, on en vèiem sortir tants treballadors, ara ja queden menys, ja a poc es van reduint. Aquí també podem veure el lateral del diamant, que està en procés. Veieu, ja van fer un bon mur per aquesta zona d'aquí, però veieu com han col·locat tota l'estructura i com pràcticament ja tenim també tot el sostre ben delimitat, preparat perquè comencin a col·locar totes les armadures. I ara ens acostarem també en aquest d'aquí, mireu que preciosa. Recordeu l'utopida que estava aquesta zona, no es veia pràcticament res, hi havia un metall cada 20 centímetres i ara mireu, bon foradot i bon sostre. Terminar el vídeo. Ben parit, ben parit el sostre. Vinga, va, anem a tirar una mica més cap a l'esquerra i ens anem a la muntanyeta dels Pixats. I així una altra última vista des d'aquí perquè veieu la magnitud de la construcció. Com tenim tot aquest material també aquí ja emmagatzemat, enretirat. I el que falta per treure, el que ja han retirat d'aquí, vull dir, molt més tenien acumulat. I llavors aquesta serà això, una de les entrades de la botiga. No sé fins quin punt arribaran els murs de vidre o les parets que encara hi han de fer, que crec que no, però no sé si quedarà una porxada i l'entrada estarà una mica més a l'interior. Però ja veieu que maco, i per allà s'entrarà i part d'aquesta encara ja es veurà també des de l'interior de la tenda. De la botiga, se m'ha escapat, se m'havia d'escapar. Va, anem tirant. Estem aquí a la muntanyeta dels Pixats per repassar les construccions. Mireu, per exemple, el diamant aquest que queda més cap a la zona del córner de Gold Nord amb tribuna. Veieu com va avançant. Mireu la complicació. O sigui, realment, com t'has de posar... Òbviament, està assegurat, però mireu la feinada al sol amb una posició més tirant a complicada i com van col·locant fusta per fusta amb aquestes gomes a les puntes per no picar la construcció que ja està feta, i després com aquí hauran d'anar ja col·locant també els panells d'encofrat per anar fent créixer la construcció. Mireu, hi ha alguns trams que òbviament es va al ritme que es va també perquè algunes feines són molt i molt complicades. Aquí aquests dos veiem com s'ho estan currant i aquella zona d'allà, doncs, bueno, estan més tranquil·lotes, no? Veiem com tenen també col·locat tots els puntals a la zona inferior, també això ho vèiem les setmanes anteriors. No sé si ja tenim formigonada la zona interior, però serà maco de veure, veieu que està tot ja foradat avall. Sí que sembla que creixerà pels cantons aquestes parets i per aquí al mig, no sé, si podrà jugar a pilota, podrà anar a jugar a frontón. Si t'avorreixes... I mira, ens estan saludant, Mira, els currantes.
Ande grandes! Madre mia, quina feinada. Vaya cracs! Vaya cracs! Quina sort tenim de comptar amb currants com aquests per treballar a les obres. Hi ha alguns que no tant, però aquests són els putos amos. Això està clar. I ja veieu com el sostre a poc també el van definint, com l'estructura anirà perdent aquest color groc a mesura que tinguin formigonada a tota la zona. I també, justament, veiem allà al fons com quedarà això. Probablement quedi bastant diferent també perquè la forma també de fer-ho és més diferent i si ens hi fixem, aquí encara queda mur per fer, justament on estan col·locant ara mateix aquestes fustes. Veiem com tenim tota aquesta part del mur sortint encara de ferralla. Això vol dir que aquesta estructura haurà de continuar creixent, però probablement li puguin fer una base, potser una entrada amb una pendent, ja veurem com va evolucionant i anirem seguint setmana rere setmana. I mireu també la zona de l'estructura, això sí que no canvia gaire, sí que és veritat que estan fent tasques puntuals, idèntiques a tot arreu, òbviament hem d'anar fent créixer l'estructura. Llavors, a poc també veiem, per exemple, aquestes fustes col·locades aquí i allà no. Això és una de les coses que m'agrada molt de l'obra, m'agrada molt de tots els treballs manuals, que a vegades passen coses que li has de donar al coco i treure solucions com siguin. Treure solucions com siguin, si cal fotre un travessanyo, tirar una fusta cap a l'altra banda, col·locar una altra fent tope i perquè faci pressió, ja us puc dir jo que molta gent de l'obra que porta tota la vida aquí podria estar donant classes de forces d'enginyeria fàcilment. Fàcilment! I molt més interessants podrien ser que moltes a les que he arribat a assistir. Doncs bé, continuem tirant cap a l'esquerra, que tenim l'arbre aquest, continuem gravant les novetats. Acostem una miqueta aquí a la baixada per ara sí agafar unes imatges des d'aquí, des de la zona on els arbres ens permeten veure ja tota la zona de dalt, que quan comencin a llançar els últims pisos haurem de buscar-nos un altre lloc per estar-nos-hi perquè des d'aquí ja no hi podrem veure fins on arribarà l'estadi perquè serà espectacular. Tinc unes ganes de que això estigui fet, no us ho podeu ni imaginar, Bueno, m'ho podria imaginar perquè probablement tots vosaltres també les tingueu. Som-hi, anem a repassar cosetes que estem veient per aquí. Per exemple, en aquest pilar, això de color vermell és una... Bueno, sembla... També just a l'esquerra també veiem que hi ha un sortint, probablement sí perquè falti instal·lar alguna part de l'estructura, però la veritat és que no ho he vist gaires vegades. O sigui, no sé què en penseu vosaltres, si encara queda col·locar un altre sortint aquí, part de l'estructura, suposo que serà per muntatge d'escales o alguna planta entre mitges, i que ja ho deixen preparat i com no és gaire important, suposem, o és una peça petita o que pot molestar per anar fent altres tasques, doncs ja veiem que la tenen retirada. I justament, mira, ara anirem primer a fixar-nos-hi al primer mirador perquè veieu com queda el remat exterior, veieu com totalment llis, tal com ho veiem també des del balcó, i recordem que l'interior de la zona de tribuna de la primera anella van deixar un tram encara perquè probablement encara hagin de col·locar les zones interiors. Veiem també aquí com això sembla que ja també ja està enllestit, simplement queda que vagin retirant a poc tots els panells. Aquí tenim un dels pilars intermitjos també que estan formigonant a l'estructura. I la veritat és que no hem vist gaires escales col·locades, ja ho dèiem que tenim moltes escales emmagatzemades al voltant de l'estadi. De fet, aquí veiem com els forats continuen cap a la zona inferior, veiem aquestes bastides fetes a mode d'accés cap a la part interior del pàrquing, allà deu estar tot fosc, a no ser que tinguin pums de llum repartits per l'interior. I el que passa també és que ara amb la llum tampoc veiem com ja tenen les parets totalment pintades de l'interior. La veritat és que està quedant espectacular. A poc anem acabant d'ultimar
detalls de l'estructura i, òbviament, encara queda moltíssima feina a fer. Jo, la veritat és que tinc l'esperança de que tornem el més aviat possible, però el més aviat possible, malauradament, crec que queda lluny. Jo espero que quedi poc, però crec que no. Però l'esperança és que, tant de bo, puguem tornar el més aviat possible, però, òbviament, les coses s'han de fer bé i porten molta feina. Anem movent-nos cap a més a la zona del córner del lateral. A veure, anem a repassar també la zona de l'estructura que veiem allà, que ja estan donant canya i estan començant a pujar de debò. Ara sí que ja veiem pràcticament des de la zona exterior i sense acostar-nos a les trinxeres, encara que avui hi traurem el cap un moment. Ja que estem aquí, estem d'enhorabona perquè avui probablement guanyem la Lliga. Hem trobat el mirador obert, avui tot és maco, tot és maco. Doncs mireu, mireu, per exemple, com estan formigonant aquest pilar, com ja tenen tota aquesta zona aixecada a un pis a nivell de carrer i com van ultimant també les zones d'aquest diamant, que sembla un pèl més petit, no és tan espectacular com els que tenim per la zona de tribuna, però tot i així no li traiem mèrits. Com arribar a ser de gran. Perquè això, clar, estem comparant uns amb altres, que alguns són espectacularment enormes, i després veiem un d'aquí que només té 10 persones a sobre treballant a la vegada, i diem, ui, vale, aquest és el petit, aquest no és tan espectacular. Tot és espectacular aquí. Vinga, va, acostem-nos-hi. I aquí estem a la zona de les trinxeres, ja feia molts dies que no ens hi acostàvem, perquè a priori aquí ja canvia poc, només tenim la superfície, però ara que ha començat a créixer tota la zona d'aquest diamant, també és maco veure totes les feines que van per sota. Ens acostem per veure el formigonat de prop aquí amb una mica més d'angle i també podem parar-nos i a veure la feina, per exemple, d'aquest encofrador. Mireu la feina d'anar revisant la fusta correctament, d'anar veient on l'ha d'encaixar, perquè quedi completament estanca la zona del pilar i puguin continuar amb l'estructura, col·locant el formigó i que no surti res per cap forat. És una feina molt complicada, per això donem valor a tota la part de l'estructura que ja ha crescut al voltant de l'estadi. Òbviament que a vegades els plaços no es compleixen, però perquè a vegades potser són molt optimistes. Però i aquí tenim l'encofrador aquest, com li està donant canya a la part de l'estructura. I ara anem a repassar justament a l'altra banda. Anem a canviar totalment de vista, aprofitant per això per anar fent una panoràmica lenta, per si voleu donar un cop d'ull a qualsevol altra part, que a mi se'n pugui escapar, però sí que és veritat que per allà a la part de l'esquerra, aquí tenim un bon foradot. Veieu, aquí tenim un foradot de l'hòstia, amb el formigó brut, el ferro aquí sortint, probablement aquí encara quedi per fer estructura, però encara no s'hi han posat. Tenim aquest contenidor també aquí, que segurament sigui molt important que estigui aquí, però no ens deixa veure prou les coses, i també anem a donar-li un cop d'ull a aquesta estructura interior d'accés que setmanes anteriors ens vam fixar com l'anaven fent. Bueno, en qüestió de 3 setmanes ja la teníem feta. Llavors, ara sí, tota aquesta zona d'aquí continua bastant igual. Tenim el pilar solitari, en aquella zona de dalt que no li col·loquen l'encavallada, però cosa de temps, qüestió de temps, la tindrem ja col·locada aquí. Doncs res, continuem, anem tirant cap al lateral. I anant cap al lateral, ara sí que, ostres, quin goig avui, quines novetats, espectacular, espectacular. I el vídeo de comentaris l'he de fer, quan tingui temps, recuperaré alguns i el faré perquè, bueno, ja ho veureu, generalment sempre passo d'ells. Jo crec que al final has de valorar els missatges positius que em deixeu, que sempre m'agraeixo, sempre contesto, sempre us dono el cor o sempre us col·loco algun comentari. I els dolents, doncs res, ja esteu vosaltres allà
per anar-li a dir el que els hi hagueu de dir a aquesta gent. Però un dia farem un recopilatori perquè hi ha algunes cosetes i algunes respostes que són dignes de fer-los un vídeo. Bueno, esperem primer aquí a donar-li un cop d'ull, un vistasso a tota aquesta zona inferior. I aquí davant on tenim tots aquests cubs de poliestirats, ben dit. Aquests cubs que abans dèiem des de la zona del balcó que semblaven blocs de gel i que també s'utilitzen per alleugerir l'estructura i aïllar-la tèrmicament. Doncs farem això aquí per donar un cop d'ull també de com va avançant tota aquesta zona d'aquí, allargant el pal al màxim possible. I ara sí, anem a la zona lateral a veure les novetats i a veure el foradot que portem fet. Vinga, va, som-hi! Estem aquí a la cantonadeta traient el cap per començar amb el travelling del lateral. Mireu el foradot que hem fet, com veiem ja les entranyes, els budells de l'estructura a l'espera que tornin a fer aquests pisos de pàrquing i les escales que tenen acumulades, amuntonegades per tot arreu a la part del pàrquing. Doncs comencem a caminar, comencem a desplaçar-nos per anar fent aquest travelling i anar acostant-nos-hi també cap a justament la zona del Gol Sud, la zona del Gol Sud, que és on tenim aquesta bona mossegada que hem anat veient que li feien a l'estructura. I la veritat és que és bastant significativa, sobretot també en aquesta zona on estem ara, o fins i tot una mica més cap a la dreta. No sé si seré capaç d'ensenyar-la, però sí que realment ha estat ben mossegada. Veiem la màquina a pela parets treballant per netejar tot el formigó que ja hi era posat perquè després passi la màquina que posa els anclatges i ho deixi tot ben preparat. Doncs vinga, va, continuem. Estem arribant, encara queda una miqueta per arribar a la porta, però veieu com també a les estructures interiors on tenim fet els tractaments ignífugs encara hi ha moltes que no tenim escales. Sí que ho estan endarrerint. Probablement totes les coses o totes les parts de l'estructura de les quals puguin prescindir per anar-les col·locant a l'interior per poder anar movent plataformes elevadores, per poder anar movent grues, bombes de formigó, formigoneres, probablement s'ho estalviaran i només vagin col·locant les parts de l'estructura totalment necessàries per anar avançant i que estiguin planificades. Això també respondria potser a això, perquè la part de l'estructura del córner de Gol Sud amb tribuna estigui encara un pèl endarrerida perquè realment fer la part de la botiga que teníem davant era un bon merder. Mireu, el foradot que tenim. Ara saltarem la porta, continuarem amb la segona part del travelling lateral. Ara sí, hem fet el saltet i podem continuar amb el passeig. Mireu, no sé si es veu la zona inferior, és espectacular la de material que tenen guardat a les zones inferiors del pàrquing. No sé si és material que vagin a necessitar, bueno, però clar, probablement aquest sí, perquè han de fer la part aquesta, la part on estan foradant ara mateix. Hauran de reutilitzar tot el material que tenen allà emmagatzemat ara mateix per tornar a col·locar-ho, tornar a col·locar els panells d'encofrat, fent els pilars, i per això ho tenen allà. Si no, jo pensava, hòstia, al final, molt d'aquest material de construcció, clar, tu el llogues. És a dir, igual que a Ulma o a altres empreses de construcció que tenen les bastides, que tenen les màquines, doncs, òbviament, quan fas una obra, contractes l'empresa i molts cops pagues, sobretot si és material que no és maquinària, doncs pagues per tenir-lo llogat els mesos corresponents que necessites per l'obra. Llavors, clar, també tenim emmagatzemat molt material sense que sigui totalment necessari, no té gaire sentit. Però bueno, és això, com estem guanyant títols, la casa és grande, però bueno, hem d'estalviar, hem d'estalviar. Molt content, molt content, i molta sort hem tingut
que ens hagin sortit aquests jugadors de la Masia. I la veritat és que jo al final crec que és apostar per ells. Sempre la Masia està allà. No serà casualitat que sempre que l'equip està malament econòmicament ens surten jugadors bons de la casa. Jo crec que és al revés, no? Quan van guanyant molts títols et flipes a gastar-te els diners com si fossis un burro i no dones oportunitats a gent molt vàlida que probablement tinguis a les categories inferiors i que simplement hagin nascut en un mal moment o hagin tingut l'oportunitat en un moment que no es podria tant aprofitar, perquè al final, en aquesta vida, per molt bo que siguis i per molt vàlid que siguis, o tens algú que t'ho deixa demostrar, o no serveix de res, absolutament de res. Doncs ara sí, ara arribem a aquesta cantonada, ja hem vist tot el foradot que ens tenen fet a la part del gol sud i anirem tirant ja a la part de sota del camp, a veure si ens podem caminar, si han marxat ja totes les formigoneres i podem fer un passeig tranquil. Doncs ara sí que traiem el cap per aquesta cantonada, es nota que ja tirant cap al tard, cap a les 7, ja no hi ha el vigilant aquí, ja ha fet via també cap a la casa i també podem passejar tranquil·lament i veure el sot, el forat que tenim justament en aquesta part d'aquí, no? Espectacular, espectacular la feina que estan fent les pales excavadores en tota la longitud d'aquest lateral, que sembla que no, però és llarg, com un dia sense pa. Doncs anem tirant cap a la dreta, tenim contenidors aquí, jo no els recordo si els han anat traient, si encara en tenim alguns allà, però perquè veieu també aquesta zona on últimament estaven fent les armadures que posaven a l'estructura, no? A l'estructura que tenim allà, a la zona que ara ens hi acostarem. A poc ens anem acostant a l'estructura, com va creixent, la que tenim aquí al cantó de travessera de les Corts, com dia a dia és més gran, mireu els treballadors lo petits que es veuen al cantó del tros d'estructura, aquesta complicada de pebrots que veiem sempre als encofradors treballant i de valent amb les fustes a la zona del sostre. I aquí tenim, ja ens tapa el sol de cara aquesta quantitat de panells de formigó preformat que ja estan col·locades a la part inferior de la tercera graderia. I també en teníem col·locades just en aquella part del lateral que ho hem comentat abans, ara acabem de passar pel lateral, probablement ho haurem vist mentre fèiem el traveling, però sí, aquí, qui no s'hi fixa, s'ho perd. Doncs va, anem a acostar-nos una mica més. I ara aquí estem, entre la maleza perquè no ens vegin. I mireu com surten tots aquests panells, com surten tota aquesta part de l'estructura, com està canalitzada, ho veieu? Per exemple, es veu a l'interior del panell com han de col·locar l'armadura, que justament coincideix amb els pilars, i seran aquestes gelosies a la zona inferior, segurament. Bueno, és que de fet no, perquè el pilar continua. Veieu com l'estructura del pilar no és el remat final. O sigui, això serà un pis i després continuaran amunt. Aquí el teniu. O sigui que encara queda moltíssima estructura per col·locar. Fins aquí el vídeo d'avui, Camp Nouers. Moltes gràcies, com sempre, per estar aquí. Avui ha sigut un vídeo espectacular. Tinc molta energia, m'ho he passat molt bé. També hem tingut la sort de poder estar i poder veure totes les cosetes que volíem repassar avui. Així que, com sempre, moltes gràcies per ser allà. Gaudiu el títol, gaudiu tot el que hem guanyat aquest any, perquè s'ha de gaudir quan es guanya i els anys que venen són espectaculars. Gràcies per donar el like, gràcies per subscriure't al canal, gràcies per estar allà setmana rere setmana i si has arribat fins aquí, ja ets un Camp Nouer. Fins la setmana vinent!